Fa dos anys ens explicava una mica què és un tramvia i què és un tramvia de bord. De tramvies, tots sabem què és, tots n'hem vist funcionar, ja fossin els antics a Barcelona fins l'any 72, ja fos el tramvia de la Diagonal o el tram baix, etc. etc. Per tant, què és un tramvia? Doncs simplement un tren que, en lloc de tenir una explanació pròpia, aprofita el traçat de Calders, de Calgateres, etc. No té obres de fàbrica en principi pròpies, sinó que aprofita traçats ja existents. De vapor, doncs, ja ho diu la pròpia paraula, que utilitza la tracció a vapor per funcionar. Tots estem acostumats a veure els tramvies actuals amb una lira, un trolley que agafa electricitat, o els més moderns que tenen acumuladors d'electricitat. Doncs bé, no sempre ha estat així. Abans dels tramvies d'electricitat, algunes línies van ser explotades amb màquines de vapor. Autèntics línies de tren que enmig de les ciutats, amb una maquineta, ara veurem quan anem aquestes maquinetes de vapor, doncs feien els seus trajectes. L'altre gran sistema de tracció que hi va haver als tramvies és el de cavalls. Cavalls, mules, ases, bous en algun cas, etc. Per tant, no parlaré de tots els tramvies, sinó d'això, dels tramvies que en una època molt concreta van utilitzar màquines de vapor. N'he dit la vida impopular d'un transport popular. Per què? Doncs perquè realment era un transport força assequible per la població obrera, era barat. El que passa és que, doncs, per la convivència amb altres vehicles, doncs, van ser una font d'accidents molt i molt gran. Penseu que els altres vehicles que hi havia en aquella època no eren cotxes, sinó que eren carros, carretes amb cavalls, que lògicament els cavalls s'espantaven, que eren imprevisibles, etc. etc. I, per tant, dic això, una vida impopular, i tinc imatge de les locomotores utilitzades a les tramvies de vapor. Les dues fotos que teniu són precisament de tramvies de vapor de Madrid. Això és, ara en parlarem, un intent de línia de circunvalació que hi va haver a Madrid i que no va prosperar, i això és la locomotora del tramvia que anava fins al Pardo, fins al Palau Reial del Pardo. Altres exemples de locomotores de vapor utilitzades a les tramvies, alguns anaven aquí al sostre, portaven condensadors per evitar l'emissió de fums, etc. etc. Penseu tot això, després quan us ensenyi fotos dels tramvies de Madrid veureu que això no es compleix en cap moment. Hi ha una fumarada d'una foto concret que ja us comentaré. Foto que potser algú ja coneix. Això és una de les Berga, de les locomotores Berga, d'aquí de la línia que pujava fins a Guardiola de Berguedà, on ja veieu que els seus inicis, si algú en recorda, si algú l'ha vist funcionar de Manresa cap amunt, de Manresa cap fins a Guardiola, la línia de la companyia dels catalans anava pel mig del... passava per Gironella, per Conguets, seguint la carretera. Les locomotores Berga, en el seu inici, també portaven aquestes proteccions laterals, després, posteriorment, els hi van treure. Deia que les màquines de tramvia normalment eren petites, de dos eixos, havien de passar per carrers estrets, però, per exemple, a Bèlgica, que va tenir una xarxa de tramvies molt i molt important, això és una màquina articulada. No es veu bé perquè precisament les comportes laterals ens amaguen, però aquí hi ha quatre eixos i aquí hi ha quatre eixos més. La màquina fa més de 16 metres, en via mètrica. Per tant, ja podeu veure que realment el que diferenciava les tramvies era la legislació que se sometien, però en el fons les màquines eren màquines convencionals que estaven dotades d'aquests elements de protecció. I el quart aspecte era que en molts casos es limitava la velocitat dins dels cascos urbans al pas d'una persona, 4-6 km com a màxim a l'hora. I per garantir que la velocitat era aquesta i que a més els vianants s'adonaven de la proximitat del tramvia, en molts casos existia aquesta figura, que aquí no es veu massa bé, però que va dotada d'una trompeta que va alertant. Un tramvia purament urbà, que és el que en diem metropolità, però que és aquest que, ja us he comentat, que inicialment havia de fer la volta, és un tramvia de circunvalació a tot el casc urbà de la ciutat. Una altra línia, una altra sèrie, una xarxa vinculada al que es diu la ciutat lineal, ara en parlarem una mica més, que és un projecte urbanístic
molt ambiciós, i una quarta línia, una cinquena línia suburbana, però que té un caràcter molt especial. Una línia que l'objectiu és unir la perifèria de Madrid amb el Pardo, lloc de residència de la monarquia, de monarquies convidades, però sobretot un lloc d'oci tradicional dels madrilenys, situat a uns 20 quilòmetres, amb zones boscoses, molt preciades, etc. Per tant, era un tramvia que la màxima afluència del qual era els dies festius i els caps de setmana. No era un tramvia per unir zones obreres com podien ser Randa o Carabanchel, sinó un tramvia d'oci, per dir-ho així. Per tant, a diferència de les línies barcelonines, que bàsicament, si feu memòria de fa 2 anys, ja sé que és difícil, unien el centre de la ciutat amb els barris perifèrics, Sant Martí de Provençal, Sant Andreu del Palomar, etc. A Madrid, la cronologia i també les finalitats del tramvia són una mica diferents. I això determina que, de les 5 línies, només la de Beganés i la xarxa vinculada a la ciutat lineal van acabar sent electrificades. Les altres 3 van ser clausurades, alguna amb una data tan tardana com és el 1931, utilitzant el vapor. És a dir, fins al 1931, a Madrid, hi va haver una línia, concretament, que podeu trobar més informació no només de les tramvies de Madrid, sinó de tot el projecte editorial en aquesta pàgina web, tramviesdevapor.blogspot.com, on vaig penjant tot això. A part de la informació, fotografies, etc. Desitjar, per la meva part, desitjar que us hagi agradat. No sé si hi ha preguntes, comentaris... Molt bé.